m'alegré molt d'estar així, perquè si estic així significa que tenim segona part del vídeo de reptes amb el Berti. Si no heu vist la primera part, no sé a què espereu, perquè és fins i tot més salseante que el vídeo de Jo Mai Mai que vam fer junts. I com sabem perfectament que us agraden els reptes, el salseo, el xafardeig, i que us agradem nosaltres, que també s'ha de dir, tenim així la segona part. Abans que la meva presència desaparega i podeu continuar veient el vídeo, he d'aclarir que jo mai deixaria a este xiquet en la friendzone. Dit això, deixeu que el vídeo continue, no el pareu i gaudiu sobretot. Que entre la segona part del vídeo. Jo no sé per què tenim mòbil. Hola! Hola? Sí, digues. M'escoltes? Sí. Dic, com estàs? Bé. Al final... És que no m'has dit res per WhatsApp. A veure, qui havies trucat? Qui és esta palla? Ponferrada pertenece a la provincia de Zamora, León, Orense o Valladolid. Orense. No, León. Tu sabies? No. ¡Uala! ¡Te salves! ¡Te salves! En quin museu es troba la Verge de les Roques de Leonardo da Vinci? Quin museu? El Museu del Prado, Santa Sofia, Thyssen o Louvre? Thyssen. Louvre! Buah, és que gaudixes quan l'altra persona falla, Ja. Twitter. Vale, o sigui, entra al meu Twitter i escrius lo que vulguis, ja Vale, està. vaig a continuar en el salseo. ¿En qué museo se encuentran las esfinges del Dromos de Serapeu de Saqqara? ¿Del Prado, Santa Sofía, Thyssen o Louvre? Thyssen. Thyssen. No, Louvre. Què? Has d'anunciar algo. Has d'anunciar algo. Per històries. Sí. És tot real i al nostre fill li posarem Arnau. Estic de quant? No sé de quant estic. Bueno, tot un mes de l'última vegada que vas baixar de baix. Sí, això. Que moltíssimes gràcies pels missatges de recolzament i tal. Estem fatal, Estem molt malament. Qui va pintar la maja desnuda? Durero, Velázquez, Goya o Rafael? Rafael. Goya, venga. No. Vale. Ha de cridar algú de Canal Malaya i dir-li Que m'ho vull deixar. que se ho vol deixar. Hola, Hola, Clàudia. Pots parlar un què moment? tal? Sí. Que he decidit que vull borrar-me el canal d'Instagram. Si vols després parlem més detalladament. Però he quedat esta tarda en gala, no sé si ho saps, i hem tingut una conversa. I El què? No estic entenent res. que he tingut una conversa en gala, que he quedat esta tarda. Bueno, Sí? no sé si has vist algun Insta Story i hem estat parlant. No. I, bueno, doncs he quedat en gala i hem estat parlant. I segurament vull tancar-me el canal d'Instagram TV perquè m'han arribat amenaces de la màfia xina i això i... Què dius? Sí, o sigui, m'han obert com a comptes fake de bots i m'estan amenaçant i trobo... No, jo t'ho dic perquè no sorprengueu, i ara sortiré del grup de Canal Malaya, me posaré el canal de YouTube i d'Instagram. Però Berti, és que això no pot ser, és que no pot ser, o sigui... La màfia xina era. Jo tinc aquesta lleugera sospita. Però tu què has rebut? O sigui, què pots... Perquè això si no es va a la policia o el que sigui, saps? No, m'ha obert un tal Pyong Chong primer i després m'han començat a obrir rotllo com a comptes en diferents zones del món, amenaçant-me i tot això. M'han enviat un correu com a que anava per mi. Jo estic una mica assustat. Clar que sí, Berti, però és normal, és que això és increïble. La policia està comprada. Però aviam, hosti, és que guaita. Se m'està acabant tot el rato la bateria de la càmera, però bueno, és igual, seguirem. Desastre total. Sí, s'ha requerit una tercera part, No. El pico de Moncayo se encuentra en Huesca, Logroño, Teruel o Zaragoza. Huesca. No, Zaragoza. Repte. Twitter. Llavors he de triar el que fica al Twitter. No poses faltes, És que tinc por de tu, perquè tu sí que pots fiar de mi, però jo de tu no. Estàs escrivint la Bíblia?
Com es diu el pes molecular d'una substància? Mol, pes molecular, molècula o massa? La massa. El mol. Oh, vale, va. va, fotem. Un orgasme. Batec. Què passa si no faig soroll als orgasmes? No fa soroll Un l'orgasme? soroll molt breu. A l'acabar. Pues fes. Que fa vergonya, carinyo. Alea, va. Ah! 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 No, I va en progrés cap avall. jo ho he fet més temps. Repte no superat. ¿Dónde tuvo lugar la rebelión de las Germanías que desembocó en un levantamiento de armas contra el emperador Carlos I? València, Baleares, Múrcia o Catalunya? València! Hòstia! No he sabut esta! T'has de fer un massatge en los Satisfyer, al front. No pot ser el nas? Però no et fa una mica de olorita a batillo, això? No, no es pot, ja està. Para, no, es que estic súper desconcentrada. M'és igual. ¿Cuándo tuvo lugar la caída del muro de Berlín? Esta que no la sabe. 1989. Muy bien. ¿En qué movimiento cultural se encuentra Rembrandt? Renaixement, romanticisme, barroc No, o cariño, gòtic? es esta. Bueno, Però vull fer esta. romántico. Cantar una cançó. Que la cançó Pues grande. lo carrilet de la cava. Lo Carlet de la Cava fa uns quants anys que va plegar perquè els autos i les motos no el deixaven guanyar el pa. Però jo que sempre penso que los amics anem pendent en carinyo, jo li canto per poder donar a saber del Carrilet de la Cava sempre me'n recordaré. Això és una mica terrorista, això que has fet. Vale. Lo Carrilet de la Cava fa uns quants anys que va plegar. Va, última pregunta. Perquè els autos... Quin moviment cultural es troba Poussin? Diré el romàntic. I no perquè és barroc. Vale. Oh my god. Toca Jerry, va, que si no... Vale. Truquem a Jerry, vale. Qui és Jerry? Jerry és un amic, no? Comú, també un una mica tiktoker en comú. i que també es dedica a fer vídeos. Anem a trucar-li i què li hem de dir? Si li hem de trucar li hem de demanar una recepta del got de llet. Com se fa un got de llet. Per tant, anem a trucar-li al Jerry. Jerry, tio! Què passa? Què passa? Estàs a Barcelona, tio? No, sí que està encubat. Per què em truques? Bueno, és el mateix. No, perquè és que estava per aquí a Barcelona, tio, m'he perdut i te volia... Escolta'm, després t'ho explico. Tu esmorzes got de llet, normalment? Què dius? Sí, esmorzes got de llet, normalment. Esmorzo un got de llet? Sí, o per la nit o el que sigui, si veus un got de llet. Sí. Què utilitzes, Nesquik o Colacao? Nesquik o Colacao, Nesquik. Vale. Te'l fiques abans? Explica'm si te'l fiques abans o després, el Colacao. Ara t'ho explicaré. Que estic aquí a Barcelona, tio, i... Primera llet i després el Nesquik. Nesquik, i ho acalentes al microones? No. Però, la llet la tens a la nevera? Sí. Gelada, te la veus? En ple hivern, també? Sí. Vale, pues ja està. De cereals no? Cereals com de cereals. Si utilitzes cereals. Sí, molts cops. Vale, quina marca? Quina marca? Lions, vale, perfecte. Vale, moltes gràcies, Gerard. No, és que estava perdut... No, que estava perdut aquí a Barcelona, tio. I dic vaig a trucar-lo, tio, perquè necessito saber la recepta que utilitza. Estàs perdut per Barcelona i em preguntes aquestes preguntes. Que majo és este tio, de veritat. Sí. Bueno, moltes gràcies, no ho allarguem molt més perquè ara si no perdré el temps, perquè tot just m'ha agafat la reunió esta del Consell de Ministres venint en el tren cap aquí, vale? I jo no sé què és hasta les 10, això del toque de queda dels collons agres, i per tant m'he d'anar abans d'hora. Alguna paraula abans d'anar-me? Estic molt a gust sempre que estic amb tu. I això, que ja faré més vídeos si vols, que sempre ho petem. Pues sí. Adéu-siau!